Des d'un lloc d'Aragó, vora el mateix Moncayo, junt al Conqueridor, se'n vingueren els Borja fins al Pla del Picayo. Va passar molt de temps, del que no hi ha constància. Se'ls trobem ja afincats en molts llocs, en canals i en la ciutat de Xàtiva. D'escaló en escaló, la família dels Borja va pujar a la vida d'uns inicis humils al poder i la glòria. Ja me'n vaig, amics, adeu, fins que torni l'eufòria de saber d'aquells Borja. No he fet més que contar tot allò que sabia. He intentat posar llum a la negra llegenda que la història no afirma. Es donava per fet que elegit el nou papa col·locaren els càrrecs membres de la família de plena confiança, ja que els papes ben nostres pues no feren res més, que no hagueren fet altres. Era el joc establit de fermar el poder. D'escaló en escaló, la família dels Borja va pujar a la vida d'uns inicis humils al poder i la glòria. Ja me'n vaig, amics, adeu, fins que torni l'eufòria de saber d'aquells Borja. No he fet més que contar tot allò que sabia. He intentat posar llum a la negra llegenda que la història no afirma. Foren grans protectors i es guanyaren l'afecte d'humanistes i actors, poetes i pintors, enginyers i arquitectes. En l'any jubilat que proclama Alexandre s'arreglaren palaus, esglésies i convents i es traçaren calçades. D'escaló en escaló, la família dels Borja va pujar a la vida d'uns inicis humils al poder i la glòria. Ja me'n vaig, amics, adeu, fins que torni l'eufòria de saber d'aquells Borja. No he fet més que contar tot allò que sabia. He intentat posar llum a la negra llegenda que la història no afirma. No es va dir res de bo de ningú d'aquells Borja que pararen al Tour, arreglaren el cisma i feren milers d'obres. Per no ser italià no es volia la cúria, ni tampoc els tirans que foren pregoners de la infàmia i la injúria. D'escaló en escaló, la família dels Borja va pujar a la vida d'uns inicis humils al poder i la glòria. Ja me'n vaig, amics, adeu, fins que torni l'eufòria de saber d'aquells Borja.
des d'un lloc d'Aragó, vora el mateix Moncayo. Junt al conqueridor se'n vingueren els Borja fins al pla del Picayo. Va passar molt de temps del que no hi ha constància. Se'ls trobem ja afincats en molts llocs, en canals i en la ciutat de Xàtiva. D'escaló en escaló, la família dels Borja va pujar a la vida d'uns inicis humils al poder i la glòria. Ja me'n vaig, amics. Adéu.